La Gran Fondo SB Terres de l'Ebre va reunir més de 600 ciclistes que podien escollir entre dos recorreguts, el Gran Fondo de 148 km i quasi 3.000 metres de desnivell positiu i el Medio Fondo de 100 km i més de 1.300 metres de desnivell positiu. En la distància llarga, els primers en creuar la meta van ser Aitor Cruz i Adrián Olivares i en la curta Adrià Curto i Amparo Muñoz. La marxa cicloturista estava organitzada per la penya ciclista Baix Ebre Ja Arribarem, amb SB Hotels com a patrocinador principal i impulsor. Remarquen que un esdeveniment d'aquestes característiques es deu a una aposta per potenciar el turisme esportiu. Tenim corredors de primer nivell, tenim a més a Veloqui, que ja no és la primera vegada ja que ve, que ja la vam tindre aquí, que ja va fer un clínic, i que això a més dona motivació a tot l'entorn, no només de ciclisme de Tortosa, sinó de Terres de l'Ebre i de la província de Tarragona, que fa que vulguin avui participar en una marxa d'aquestes característiques i tindre aquest apadrinament de primer nivell. L'hotel SB Corona Tortosa es va convertir en el centre neuràlgic de la marxa que comptava amb José Babeloqui com a ambaixador esportiu de l'SB Hotels, una cita esportiva que mostra l'aposta pel ciclisme d'aquest establiment hoteler de Subirats Berenguer. Jo crec que serà una aposta gran pel territori per fomentar el ciclisme i la vida saludable. Com a empresa, nosaltres avui hem fet un pas més en el nostre programa de Wheel of Sports, en el nostre programa de SB Hotels and Bike, en aquesta aposta, com he dit, del ciclisme aquí a Tortosa i al territori. Els dos circuits van resseguir els passos del riu Ebre i de l'espai natural protegit dels Aligars, Serra Fulletera, i també van creuar alguns municipis ebrencs, com el Pinell de Vall o Miravet. El tram final es va endinsar al Parc Natural dels Ports, culminant amb una pujada cronometrada al Montcaro de 1.441 metres d'altitud.